Estem encantats de tornar, trobem molts per d'un estiu, sense Illa dels Trails. I aquesta trail nocturna crec que serà la primera cursa de Illa dels Trails sense cap restricció, sense cap tornant a 100% la normalitat. Moltes vegades els organitzadors poden tenir la idea, però sense recursos no podem dur a terme. Tornar a batre rècord d'aquesta prova d'inscripció, per tercer any consecutiu pujar un 15% d'inscripció i que tornem a passar un 30 i escaig % de gent de fora. També m'agradaria saltar una data que Illa dels Trails enguany passarà més d'un 50% de gent de fora en aquestes carreres de mitja. Yo creo que todos los participantes van a tener unos días de mucha satisfacción, el hecho de poder disfrutar de la Camí de Caballs con un aliciente que se pueda hacer de noche. Nada más por mi parte, el Ayuntamiento de Maó siempre a disposición en estos eventos. Enhorabuena de nuevo, que lo hacéis de 10. Muchas gracias. Les administracions tenim moltes peticions d'ajuda, però no tot té ajuda, no tot té suport. Tenen suport aquelles activitats que contribueixen des de l'administració pública, són doblers de tots i per tant hem de mirar bé en què posar doblers i en què no. Els doblers posats en els esdeveniments que organitzava el Biosport i Elite Chip tenen un segell de qualitat, tenen una experiència i el que tenen, com he dit al principi, és que veiem que molta gent que participa repeteix i això és la prova de sol. El fet, a més afegit que ho fagueu fora de temporada dona una oportunitat de poder veure Silla des d'una altra manera i des de Foment de Turisme consideram que aquest és el camí a seguir. Por parte del Ejército es una satisfacción que por segundo año consecutivo vaya a tener lugar la llegada en el aparcamiento de San Isidro. Pues bueno, creo que quiere decir que la organización ha considerado que fue un éxito el año pasado, yo por lo menos desde mi punto de vista, tanto de jefe de aparcamiento como de corredor que fui de la carrera, creo que fue un èxit. I estem encantats perquè no només aconseguim una part del nostre objectiu, que era que ens coneguessin, sinó que a més hem descobert una illa increïble, seguir col·laborant, seguir participant, tant aquí com a Mallorca, les dues bandes, que hi hagi molt d'èxit i que això duri molt.